Aquesta colla de gent avui celebren el naixement d'una nova companyia elèctrica. Som Energia, la primera cooperativa d'Espanya que produeix i comercialitza energia verda. Que és un camí que ara hem iniciat i hi ha molt de camí pels pròximes dècades. Tots ells són socis o col·laboradors i es mullen per un canvi de model energètic cap a les energies renovables. Fem 1, 2, 3 i correm. Okay. Ens passem el dia consumint energia i normalment prové de combustibles fòssils. Aquests combustibles, que es creu que s'aniran acabant durant les pròximes dècades, emeten gasos contaminants que acceleren el canvi climàtic, desglaç de l'Àrtic, augment del nivell del mar, incendis, desertificació. En 40 anys, la població mundial creixerà dels 7.000 milions de persones d'ara a 9.000 milions. I necessitarem el doble d'energia. Les energies renovables podrien ser una alternativa. Aprofiten els recursos naturals com el sol, el vent, el mar i la vegetació. Són netes i no s'acaben mai. Canviem de tema. Segons un estudi recent... Em dic Eduard Quintana, soc enginyer industrial, visc a Girona. Fa uns forces mesos em varen presentar Som Energia, un amic me'n va parlar. El model de Som Energia resolia tota una sèrie de dubtes que havia anat acumulant durant molts anys i sempre m'havia apalancat a casa pensant que no s'hi podia fer res en contra. No puc produir energia renovable a casa meva, visc en un piset petit, i l'altre és que el mercat elèctric està controlat per unes poques grans companyies que ho tenen tot. Hi ha una poca gent que està rebent una quantitat immoral de salaris, mentre que els que estan més a la base reben les engrunes. Però tot plegat va començar en aquesta masia. Aquí, l'any 2009, va néixer la idea de la cooperativa Som Energia. Hi viu en Gijsberg, un professor holandès d'Economia de la Universitat de Girona. Fa 6 anys va arribar a Catalunya amb la família. Es va comprar aquesta masia i va instal·lar plaques solars fotovoltaiques i tèrmiques i es va convertir en un petit productor d'energia verda. Aquests són les plaques fotovoltaics i aquestes d'aquí són les plaques d'aigua calenta sanitari. I aquestes plaques, tothom que tingui espai per posar-les i un espai al garatge per posar un dipòsit d'aigua, el pot posar i el pot amortitzar en 5-6 anys. Dels finals d'abril fins a l'inici d'octubre tenim la caldera, el tenim apagada, que no cal. Estem supercontents i estalviem molt de gas. Jo fa 4 anys no sabia res, ni d'energia, ni de com ser productor. I ara, en el moment quan els instal·ladors van posar tot en marxa, vaig pensar, mira, que fàcil. Uns plaques, uns cables, els enxufes, ets productor. Al principi, en Gijsberg es volia muntar un molí eòlic, però era massa car. Per tirar endavant la idea, va buscar alguna cooperativa d'energia verda que l'ajudés, i no en va trobar cap. Va decidir crear-la. Sí, va començar a mi, però no és una cosa que pots fer sol. Una cooperativa necessita
gent, molta gent. En aquest despatxet hi ha les oficines de Som Energia. És la primera cooperativa de l'estat espanyol sense ànim de lucre que comercialitza energia verda als seus socis. Un projecte que han aixecat un grup de persones preocupades pel futur energètic. Tota la feina que estic fent a Som Energia la faig com a voluntari, igual que tots els altres que hi col·laboren. Actualment hi ha 4 o 5 persones que pràcticament cada dia hi estan fent feina, tots voluntàriament. En iniciar l'activitat comercial, Som Energia ja té uns 1.000 socis que participen directament en assemblea de les decisions de la cooperativa. Perquè ha generat un cert debat, una certa intranquil·litat. En el nostre sistema no és la companyia que és aquest gran caixa negra on no saps què entra, què surt, No, la cooperativa som nosaltres. Ja no ets una víctima de les grans empreses, ets un participant actiu d'un canvi de paradigma. L'electricitat que ens arriba a casa provinent de la xarxa és una barreja indesxifrable de diferents fonts: carbó, energia nuclear, renovables. Físicament és impossible rebre a casa energia 100% verda de la xarxa elèctrica. La cooperativa compra l'energia que necessiten els seus socis al mercat elèctric estatal i pot exigir que aquesta s'hagi produït amb energies renovables, encara que després es barregi a la xarxa. L'Eduard ens fa una demostració de com compren l'electricitat. Anar al mercat s'assembla molt a quan vas al supermercat i compres llet o compres aigua o compres qualsevol producte, però nosaltres només comprem electricitat. La part difícil és la de previsió, que és la d'endevinar, per exemple, per demà o per la setmana que ve, per exactament cada hora del dia, quants megawatts consumiran els nostres clients. En el portal hi ha diversos formularis i un d'ells simplement et permet anar apuntant per al dia següent, a les 3 de la tarda necessito 3,4 megawatts, a les 4 necessito 3,6, a les 5 necessito 4. Emplenes tota la previsió, tot el que vols comprar per al dia següent, ho envies i au. L'electricitat que compra Som Energia rep un certificat verd que acredita que s'ha produït amb fonts renovables. Pel que fa a la factura elèctrica, si ens fem socis de Som Energia, no notarem a la butxaca el canvi de comercialitzadora elèctrica. El client no ha de canviar ni el comptador ni la instal·lació. Senzillament, l'electricitat ens la facturarà la cooperativa. Qualsevol usuari de l'estat espanyol en pot ser soci, visqui on visqui. L'objectiu de Som Energia és ajudar al canvi del sistema energètic que tenim. I per què? Perquè hi ha el canvi climàtic, l'energia que estem cremant, el petroli que estem cremant, hi ha la seguretat de subministrament, hi ha el desenvolupament local. Amb Som Energia pots contribuir activament a aquest canvi. L'objectiu de Som Energia d'aquí pocs mesos és gestionar instal·lacions per produir energia verda i injectar-la a la xarxa per netejar-la. Tots els productors d'electricitat han d'injectar la seva electricitat a la xarxa, o sigui, tot va per allà mateix. Podríem fer la comparació a dir que la xarxa és un gran vas, un gran sac on va parar tot, i les energies brutes són aquest cafè. De les energies renovables, doncs n'hi ha una petita part que hi va. A nosaltres el que ens arriba a casa és aquesta barreja.
dins d'aquesta barreja no sabem quina part ha vingut del gas o del carbó o quina part ha vingut de renovables. Nosaltres, des de la cooperativa, el que nosaltres volem fer és produir cada vegada més i més energia renovable fins que només sigui una petita part les que venen del carbó. De fet, el nostre somni seria que l'energia fos totalment neta. Estem assistint a una revolució energètica silenciosa. El món aposta per les energies renovables, obligat per l'amenaça del canvi climàtic, el preu del petroli i una demanda energètica creixent. A Espanya, les energies renovables ja suposen un 30% de la producció d'energia elèctrica. Però encara no n'hi ha prou per cobrir la demanda, i menys en les pròximes dècades. Llavors, aquesta energia que necessitem l'aprofitem de les fonts naturals que tenim al nostre entorn i que poden continuar aprofitant-se dels segles dels segles, o la basem, com s'ha basat del segle XIX i XX, a partir de minerals energètics que extraiem del subsol que causen impactes ecològics, causen efecte hivernacle i, a més, ens fan dependents de grans consorcis. Pep Puig és el vicepresident de l'Associació Europea per les Energies Renovables, Eurosolar. És un enginyer de referència a Espanya en l'estudi de les renovables i molt crític amb l'energia nuclear. Sí, s'ha de substituir perquè cada dia que passa anem veient com allò que ens havien promès que no passaria acaba passant, i acaba passant amb conseqüències molt greus, encara que mitjanament ens ho amaguin. Parlin amb la gent que ha hagut de marxar de casa seva a Fukushima i en patirà les conseqüències durant segles. Versorgt wird. Sie rettet das Klima, sichert Arbeitsplätze und sorgt für bezahlbaren Strom rund um die Uhr. Països com Alemanya estan abandonant l'energia nuclear, però a Catalunya en depenem, ja que més de la meitat de la nostra electricitat prové de les plantes nuclears. Tenim centrals nuclears, però no tenim ni petroli ni gas, combustibles que hem d'importar. El que la gent no és conscient és que avui dia, pagant el rebut de la llum o pagant el rebut del gas, aquests diners et surten del municipi i se'n van, físicament. I se'n van a pagar la font d'energia que ve, sigui el gas natural d'Argèlia o Egipte o Líbia, bé sigui el petroli que ve de l'altra part del món. Si tu aprofites el sol i el vent que tens a casa teva, és economia que circula per la teva comunitat local. Les energies tradicionals que estem utilitzant ja han tingut 100 anys d'inversions per al desenvolupament tecnològic, inversions massives. Ara és el moment dels renovables. Espanya és líder tecnològic en energies renovables, però la seva implantació no és massiva, com en altres països. A Alemanya hi ha una espècie de competició entre els municipis i les regions per veure qui arriba abans a tenir un subministrament 100% renovable. Llavors esperem que algun dia aquesta filosofia arribi a casa nostra, que els municipis competeixin, no per fer edificis, com s'ha competit fins ara, veure qui desenvolupava més polígons industrials i més promocions d'habitatges, sinó per tenir un sistema que aprofiti els recursos que tenen al mateix municipi.
En Salvador és un pagès com qualsevol altre. Té una finca on hi cultiva cereals i té 1.600 porcs. Però aquesta finca té una peculiaritat i té instal·lades plaques solars fotovoltaiques. El seu nebot, Francesc Pujol, enginyer industrial, el va convèncer per instal·lar les plaques. Com xispeja fort aquí, és com fa bastants quilowatts. Em va costar convèncer. Bueno, clar, imagina't, doncs, comença una persona que s'ha dedicat tota la vida al camp, no? Doncs dir-li, doncs mira, muntarem un negoci i vendrem energia, posarem unes plaques fotovoltaiques. Perquè no ho veia clar, vull dir, lògicament veia això, que era una cosa que no... I no, ara a partir des que està muntada i que funciona, doncs veig que, doncs mira, doncs que sí, que un altre dia serà una mica més de jubilació que tindrem. Sempre és un quilowatt net que posem a la xarxa. En Francesc ven a la xarxa l'energia que produeix amb les plaques. Aquesta instal·lació li va costar uns 70.000 euros i treu de benefici fins a 700 euros al mes. Té dos comptadors, un que llegeix l'electricitat que gasta a la finca, que és la que paga, i un altre comptador que marca l'electricitat que produeix i és la que cobra. Doncs això que veieu podria semblar molt complicat, aquesta instal·lació, tècnicament, però no en té res de complicat. Això es connecta a la xarxa com podries connectar-te o connectar on hi ha una torradora. L'única diferència és que la torradora et consumeix i això t'envia, et bombeja corrent cap a la xarxa, però és exactament el mateix. Abans sempre pensava, mira, el món de l'electricitat és per empreses grans, enginyers, plantes grans, i no és així. El món s'ha canviat amb algunes plaques, cables, enxufats, i ja estàs, i pots produir. El repte actual del segle XXI és que tenim tecnologies a molt petita escala, que estan a l'abast de tothom. Això és el mateix paradigma que ha passat amb l'informàtica. Jo que la vaig veure néixer, l'informàtica, al començament eren grans ordinadors i d'aquests penjaven 4 terminals. O sigui, era una xarxa molt piramidal. En aquests moments l'informàtica no té res a veure amb això. És una xarxa en forma de tela d'aranya que qualsevol persona des de casa o amb el mòbil accedim a aquesta xarxa. Per tant, amb renovables pot passar exactament el mateix. Per mi és la democratització de l'energia, no? Perquè dona la possibilitat de que tothom pugui produir-se tota o part de l'energia que consumeix, no? I a més fer-ho d'una manera ecològica i respectuosa amb el medi ambient. Els socis de Som Energia, com en Francesc, es poden convertir en petits productors de renovables gràcies a l'ajuda econòmica i l'assessorament de la cooperativa. Des que es va liberalitzar el 2009, el mercat elèctric espanyol separa les activitats de producció d'energia, distribució i comercialització. Hi ha molts productors d'energia, petits i grans, que injecten a la xarxa la quantitat d'electricitat que necessita el mercat espanyol. La xarxa d'alta tensió és propietat de l'empresa estatal Red Eléctrica d'Espanya. La xarxa de baixa tensió i els últims cables fins a casa nostra els gestiona una empresa privada. També els comptadors i el manteniment de la xarxa. A Espanya n'hi ha més de 300, però Endesa i Iberdrola dominen el 90% del mercat. Una altra empresa, diferent de la distribuïdora, ens comercialitza l'electricitat. A Espanya hi ha desenes de comercialitzadores. Compren l'electricitat al mercat estatal i l'ofereixen als seus socis.
Som Energia és una cooperativa que produeix energia verda i també la comercialitza, no la distribueix. Els socis de la cooperativa, a banda de comprar energia verda, també poden invertir en projectes d'energies renovables que gestiona Som Energia. Se'ls garanteix un 4% d'interès anual. La inversió es fa en projectes com aquest de biomassa, al Montseny. Aquí es neteja el bosc i s'aprofita la fusta de menys qualitat dels pins per cremar-la i produir energia per escalfar aigua. És l'anomenada biomassa. A nivell d'exemple, aquí tenim 3 tones de fusta, que és equivalent a 1.000 litres de gasoil, que és aproximadament el consum que té una família un hivern. El consum, o sigui que amb tan poca fusta, aquest volum de fusta que veieu aquí, ja ens podríem escalfar tot un any. La biomassa és una gran font d'energia renovable que tenim a l'abast a Catalunya, ja que tenim molta massa forestal. A més, és important netejar els boscos per evitar incendis. Això és una mica com recuperar la gestió tradicional dels boscos, on abans tot el material del bosc s'utilitzava a les cases per escalfar-se i tal. Però amb l'entrada del butano, després del gasoil, tot el que abans s'utilitzava local, energies renovables, va passar a ser energia fòssil, que venia de fora, molt més cara. La fusta que s'extreu dels boscos es converteix en estella per cremar. Al poliesportiu d'Arbúcies, en comptes de fer servir gasoil o gas per escalfar l'aigua, s'hi crema estella i altres restes vegetals. Això són la típica caldera de biomassa. Aquí els arbres que hem vist s'han transformat en estella i es cremen a l'interior. Veieu? I amb aquesta caldera s'escalfa l'aigua, que després s'alimenta les dutxes, la calefacció, tot la necessitat tèrmica del pavelló. Som Energia vol promoure la utilització de biomassa en projectes propis. Llavors, la nostra intenció és generar demanda d'aquest tipus d'energia tèrmica que prové dels boscos catalans. Ara mateix moltes calderes estan utilitzant gasoil, nosaltres volem que s'utilitzi fusta, perquè és més barat, perquè és ecològic, perquè serveix per millorar els boscos i conservar-los. Anar als ajuntaments, anar als propietats particulars i oferir la possibilitat d'instal·lar una caldera pagada per Som Energia. Som Energia la gestiona durant un temps fins que la instal·lació està amortitzada. Windmühlen in ganz Deutschland produzieren El model Som Energia està consolidat a altres països d'Europa. A Alemanya hi ha diferents cooperatives d'energia verda, amb centenars de milers de clients, com Greenpeace Energy. A Alemanya, l'últim any, han posat en xarxa gairebé 7.000 megawatts, l'equivalent a 7 nuclears, amb instal·lacions petites i mitjanes, propietat de la gent. Això en un any. A Flandes, a Bèlgica, els més de 35.000 socis de la cooperativa EcoPower són propietaris de panells fotovoltaics, molins de vent i una central hidroelèctrica. Aujourd'hui, ce fournisseur d'électricité fait tourner une quinzaine d'éoliennes. No podem esperar que els polítics fan tot per nosaltres. Els hem de fer nosaltres i finalment els polítics escoltaran el grup més gran. Quan només hi ha grans empreses, els polítics només escolten les grans empreses. I quan també hi ha iniciatives populars com la nostra cooperativa, demà no es canviarà, però d'aquí 5 anys sí que podem provocar un canvi de sistema energètic. Haurem d'anar desenvolupant una concepció del món de viure en els entorns aprofitant els recursos que tenim i de fer-ho de forma que no posem en perill la supervivència de tot plegat.
Som Energia és la primera cooperativa de l'estat espanyol que produeix i comercialitza als seus socis energia renovable. Som Energia contribueix a un canvi de model energètic promovent les energies verdes enfront dels combustibles fòssils que escalfen el planeta.